as they come flat. Now we're looking at Campana and Joseph Martinez, that balance of the Major League Soccer season, and is Inter Miami who kick things off in the old pink strip, attacking from left to right. A first touch early on here. La pasada para Messi, entre líneas. Avance Jairo. Continúa Leo. Es bona, el Rialba torna a mirar l'argentí, avanceu Turmo, tocat amb Messi, perseguit per Gumbau, es queixa d'una trepitjada. Una repetició, si funciona, Leo Messi. Serà Messi el que busqui la centrada, salta l'uruguaiet, es desempallega ràpid de la pilota perquè el perseguia Turmo. Messi arrencant des del darrere. A la banda dreta, fora de les imatges, s'ha incorporat, però l'altre lateral esquerre i s'estima més cedir-la a De Jong. Messi juga ràpid per Griezmann, bon control orientat al francès. De Jong ocupant la posició de pivot, baixa, rebre més. Agraeixat el... que rep aquí, ben bé a la zona de banquetes, era Leo Messi. De Jong torna a carregar el joc a la banda esquerra, on Coutinho fins ara s'està mostrant força participatiu i la demana... una altra vegada, ben obert a la banda dreta. Home, amb Piqué i Araujo. Haurà d'activar la visió panoràmica. Mira, de tapar tots els forats i qualsevol esquerda en la defensa. Bé, De Jong, trobant l'home lliure ara, molt bé. I ara sí que pot aprofitar la passada més. Sí. Messi, amb opcions de centrada, busca el carril central, la deixa per De Jong, torna. La jugada pot ser bona, la rematada de Messi, aquest és Arau. La pilota rebotada i al final la carrega la cama Messi, gran passada per Trinc. Ja volta i passada entre línies per... controla Messi, el persegueix Jairo, entra amb força Mojica, es disparà ràpid per Sergio Busquets, es desmarca també... combinant Messi, s'anticipa... demanava precisament De Jong a l'interior de l'àrea. Passada molt picada ara de Messi. La pilota afavoreix. Autènticament sobra també què passa amb futbolistes joves, com és el cas de Pedri, si finalment tenen lloc al primer equip o no. Aquestes posicions de mitja. A centrals, a Piqué, també tenim Sergi Busquets, compta amb Araujo. Jugada assajada. I el primer equip també donant confiança. De fet, Quevella va tenir minuts l'any passat a segona, va jugar 26 minuts, dues estonetes contra les Palmes i el Corcón en el tram final de la temporada. Si no m'equivoco, va ser Pep Lluís Martí el que li va donar la primera oportunitat a la segona divisió. Partits de 0-0, difícils de mastegar, que no passa massa res, hi ha partits de segona que no passa massa res. Jugades d'estratègia t'obren el... iguals per l'internacional neerlandès. Messi frena, accelera, s'anticipa que ve, però la pilota toca. I Leo Messi per dintre, dona espai per baixar a rebre. Ara, per exemple... tot l'equip, a diferència del que va passar el primer dia contra el Nàstic, que va canviar els 11 jugadors, però déu-n'hi-do la quantitat de jugadors que ja estan fent exercicis d'escalfament a la banda. Veig Semedo... Brasiler, compte que carrega la cama, Juan Carlos, estirada del porter. Torna per mitjà de Messi. Desvia Mojica i serà córner. No hi haurà córner en curs, serà Messi el que piqui directament la centrada. Buscava el primer... ha tocat d'esperó el Franvia de sortida. El migcampista neerlandès. Messi ara enganxat a la banda dreta. Des d'aquí arrenca, busca la diagonal al 10 de... el seu bon company, bon amic... Messi... no, busca la sotana ara De Jong. Li diu a l'àrbitre què vols que faci, que m'amaguis. Desaparegui. Com a central, vaja. I com jo, com a ex-central, també m'hagués queixat d'aquestes. De fet, ens queixem més. Correcte. L'ha plantat a terra. La barrera. Messi, és Messi el que ho intenta amb la rosca. Alba. Torna a provar-ho a la frontal Leo Messi, que ho intenta amb la dreta. Via del Girona. Golàs de Leo Messi. I en l'últim minut del temps reglamentari d'aquesta primera part. No pot perdre aquí la pilota Leo Messi. Està envoltat de tots els seus companys que l'han felicitat. Un Messi que no ve. Ufo. 3 minuts i mig d'aquesta segona part. I ja han passat moltes coses. Messi. Amb ganes de demostrar, amb ganes de
seguir competint. Ramallo mirava d'acomiadar amb Àlex Gallar, ràpid ara i efectiu. Leo Messi dins de l'àrea, Jordi, Leo Messi. Amb problemes la defensa dels... Davant seu ara, Jairo, Messi, envoltat de jugadors. Intentava deixar-la per cert. Interior de l'àrea, Leo Messi, s'hi fa la mitja volta, perill de centrar, la rematada, rebota en un jugador de... I acaba dins en el tercer. S'ha girat a la frontal de l'àrea, perquè la pilota ha tocat en un jugador de... central, i automàticament el que fa Coutinho, que és el del seu costat a la banda, pica desmarcada en llarg. Per tant, el build-up que comentava Schroeder, aquesta sortida de pilota, doncs també hi ha l'opció de comentar i veure si es van traduint, i els anirem veient a la Lliga també. Trincau, torna deixant curt per Busquets. Aquest dribbling d'Àlex Gallar m'ha recordat el gol que va fer, crec, en l'estrena de l'Osca a la primera divisió, que va ser un autèntic colàs en la primera jornada del mateix Àlex Gallar. Quin any va fer, el West Àlex Gallar. La posa amb l'exterior per Leo Messi, la pilota a la frontal. Sòlid i fiable. Avui molt ràpid el tall i veurem la situació dels jugadors. Ja els anirem... موقف حكيم زياش من عرض النصر السعودي. كشف الصحفي الإيطالي الموثوق فابريزيو رومانو عن موقف المغربي حكيم زياش لاعب فريق تشيلسي الإنجليزي من الانتقال إلى صفوف النصر السعودي خلال فترة الانتقالات الصيفية الحالية. وأوضح فابريزيو رومانو أن نادي النصر السعودي دخل في مفاوضات للتعاقد مع المغربي حكيم زياش جناح فريق تشيلسي الإنجليزي لتدعيم صفوفه الموسم المقبل، وانتهى عقد حكيم زياش مع فريق تشيلسي في صيف 2025، علما بأنه انضم إلى صفوف البلوز في عام 2020 قادما من نادي أياكس الهولندي مقابل 40 مليون يورو، إلا أنه لم يستطع حجز مكانا أساسيا في تشكيل الفريق. وأوضح رومانو في تغريدة عبر حسابه الرسمي على موقع التواصل الاجتماعي تويتر أن النصر السعودي في محادثات متقدمة للحصول على خدمات زياش من تشيلسي، حيث أن المفاوضات جارية بين الطرفين في الوقت الحالي، وأكد أن زياش يرحب بمناقشة فكرة اللعب في الدوري السعودي خلال الموسم المقبل بعد أن قدم النصر عرضا بالفعل لضم اللاعب. كما كشف فابريزيو رومانو أن تشيلسي لديه توقعات بوصول عروض نهائية من الأندية السعودية من أجل لاعبي زياش وجابوني بير إمريك أوباميانج. وبكده يكون الفيديو انتهى. أتمنى يكون نال إعجابكم. لا تنسوا دعم القناة بعمل لايك الفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. والسلام عليكم.